Maria Mulet Pérez i aquest negoci es diu Sofàs a tu medida. Aquest negoci es va obrir l'any 2012 i ens dediquem a la fabricació de sofàs. El que més m'agrada és poder atendre els nostres clients com cal i ajudar-los i aconsellar-los a elegir el producte que els agrade. Com som fabricants, va sorgir la idea de muntar la tenda per oferir els nostres productes als veïns dels voltants. El negoci va començar amb una exposició dels nostres productes per a que els clients professionals el pogueren veure acabat i a poc la gent del poble va començar a interessar-se en poder vindre a veure el que oferíem. Ja que som fabricants, podem oferir un producte personalitzat i fet a mida i el podem fer a gust del nostre client. També podem oferir-los el nostre espai de descans, on hi ha matalassos, canapés. Tots els anys visitem fires per veure la nova tendència i després poder crear un nou producte fet per nosaltres. I sempre ens podreu trobar al Facebook, Instagram i també tenim la nostra pàgina web que es diu tapidisseny.com on podreu veure tots els productes que tenim avui en dia. Al poble de Sueca, el que li aporta la nostra empresa és feina i vida. És important que la gent compri a Sueca, ja que tenim tot tipus de productes a la venda amb molta qualitat. Arrimat és una unió de comerços on ens podem donar ajuda entre tots.